aconseguir que el canvi d'ubicació i la previsió de pluja no afectin l'objectiu de cada edició d'arribar a les 1.000 donacions en una sola jornada. D'aquesta manera s'afronta enguany des del Banc de Sang i Teixits de Tarragona la clàssica marató de donació de sang, coincidint amb les festes de Santa Tecla i que arriba a la 15a edició. Una marató que es trasllada al recinte firal a causa de les obres del Teatre Tarragona, espai habitual de l'esdeveniment. És per això que des de l'AMT es posarà en marxa un servei gratuït d'autobús que unirà la part alta i el recinte firal per a facilitar els donants que puguin complir amb una cita anual molt necessària després de la disminució habitual de donacions de cada estiu. I bueno, esperem que sigui un èxit aquesta marató, com cada any, que el canvi d'ubicació no influeixi i animem a tothom a que vingui, que tenim les reserves una mica baixetes després de l'estiu, que sempre tenim una davallada, i esperem que gràcies a aquesta marató doncs, puguem augmentar aquestes reserves que tanta falta ens fa.